3 d'abril de 2024 anem a celebrar el 45 aniversari dels Ajuntaments Democràtics, no? Una fita que jo crec que és important celebrar. Pues va suposar, en definitiva, el pas de lo que era la dictadura a la democràcia en milers i milers de pobles i ciutats, i en este cas concret, com va ser la d'Alaquàs. Els alcaldes i alcaldesses tenim dues vectors o dues línies d'actuació principals, no? Podríem dir que, per una banda, estaria el que són els serveis que es presten i les obres que es fan per a millorar la ciutat i que la gent visca a gust i estime el seu poble. I, per una altra banda, aquesta tasca de fomentar la convivència, la participació i la cohesió social va ser fonamental. I ahí va jugar un paper molt destacat, destacadíssim, el primer alcalde democràtic, que va ser Albert Taverner. Crec que mai en la història recent hi hagué aquesta explosió d'esperança, d'il·lusió, d'alegria, per tal de triar els representants de la ciutadania al seu ajuntament. I els que participàvem de la vida social i política en aquell moment, doncs, també teníem el convenciment de que iniciàvem una experiència única i una experiència que la dictadura va tallar durant tantíssims anys. No? Tots haguérem d'aprendre també sobre la marxa, no? Perquè després ho mires en perspectiva i, clar, doncs, la democràcia municipal també ha anat construint-se i millorant i perfeccionant amb el pas del temps. No? Era un govern compartit entre el Partit Comunista i el Partit Socialista i crec que d'aquella experiència hem après que és possible en democràcia i útil el compartir diferents visions també en l'àmbit de les institucions. I una de les primeres propostes que aprovà l'Ajuntament és deixar ben clar allò del laïcisme de la institució municipal. Cadascú pot sentir-se d'aquesta religió, de l'altra, de ninguna, i lo important és la capacitat de convivència i de respecte i de tolerància entre els ciutadans. El compartir l'entusiasme del poble per canviar les coses, per millorar, el veure com el poble pràcticament sense recursos anava canviant i se feia el mercat municipal o se feia l'escorxador municipal o se feia el nou depòsit de l'aigua o es plantaven centenars d'arbres quan en el poble en aquell any doncs, no arribarien a una dotzena d'arbres en els carrers i places públiques. Sí que intentarem el construir aquestes estructures de participació ciutadana i hi hagueren pues, bueno, la Comissió de Cultura, la Comissió de Sanitat, bueno, i era de dur les idees ciutadanes, dur-les a l'Ajuntament. Ser alcalde o alcaldessa del poble és de les coses grans que poden passar-li a una persona. I jo ha sigut un honor, un immens honor, l'haver ocupat durant uns anys i precisament els primers anys d'aquest període democràtic l'alcaldia del poble d'Alaquàs. Executar el Pla General amb una part importantíssima de totes les unitats d'execució, que va suposar que el poble estiguera ple de grues construint vivendes, que ens va permetre tindre el parc de la Sequieta, l'Albereda Sud, l'Hort de Sant Josep, el de la plaça de la Llibertat, que ens va permetre tindre les instal·lacions del Terç, el centre Benàger, el centre de l'Olivar amb la biblioteca Ausias Marc, la piscina coberta, el pavelló poliesportiu. Això va donar moltíssima feina. Vaig gaudir d'un equip entre els funcionaris de l'Ajuntament inolvidable. Sense ells, et puc assegurar que aquella manera de treballar que tinguérem no haguera sigut possible. En el cas de Paco,
que era també del Partit Socialista, jo vaig coincidir amb ell en, la seva, en el seu primer mandat, del 83 al 87. Es va fer el Pla General, que va determinar el Alaquàs que en aquest moment gaudim, que es va fer la primera albereda, la primera gran zona verda de la qual Alaquàs gaudia completament, l'Albereda Nord. Es va fer el còmic d'Alaquàs. En matèria esportiva es va reforçar moltíssim mitjançant l'Escola Municipal d'Esports. Tots els que hem passat per l'alcaldia, abans de que Jorge, a qui mai li agrairem prou la valentia que va tindre per a fer que el castell d'Alaquàs fora d'Alaquàs i no de la família La Sala. Tots, dic, Albert, Paco, jo, intentaren arribar a alguna mena d'acord amb la propietat per tal de que el castell es vera més del que en aquell moment, que si no recorde mal, Albert va aconseguir que un dissabte al mes, si no recorde mal, se poguera visitar. La història de la democràcia local i de l'arribada dels ajuntaments democràtics en Alaquàs té un nom propi, que a més jo el considero amic, tinc admiració, em pareix una persona meravellosa, i el nom propi, evidentment, és Albert Taverner. Canviar-li el nom a l'avinguda Vicente La Sala i dir-li avinguda Miguel Hernández era un símbol, aquest és el símbol real de l'arribada de la democràcia al nostre poble. Bueno, jo crec que Alaquàs ha tingut un valor democràtic molt elevat des del punt de vista polític i des del punt de vista social, no? Aquella era una època complexa, una època difícil, perquè avui pensem en Alaquàs d'avui en dia, un Alaquàs en uns equipaments urbans de primer nivell, en un centre cultural envidiable per la majoria de les ciutats d'Espanya, com és este castell, l'auditori, les instal·lacions esportives, els equipaments educatius, però l'Alaquàs que trobava Albert Taverner en l'any 79 no era este Alaquàs. N'hi havia carrers encara al nostre poble, i ell ho pot contar molt millor que jo, perquè jo era un xiquet, carrers en els que no n'hi havia asfalto. Aquest era l'Alaquàs que trobava en l'any 79. N'hi havia que preparar l'entorn per a la recuperació, traerem els cotxes de la plaça de la Constitució, peatonalitzarem el carrer Major i reurbanitzarem tot l'entorn del castell. Això també ho farem, perquè teníem que preparar el nostre pla especial de protecció i reforma del centre històric per a validar la decisió de que no tenia cap sentit un pla per al centre històric d'Alaquàs sense resoldre la situació del castell d'Alaquàs. Si jo ara posara en valor altres coses de la meva època, podria parlar de l'escoleta infantil, de transformar l'avinguda que passava de ser una carretera a ser una avinguda, però la veritat és, i d'altres més coses, però sense dubte sempre tinguin al cap este procés, recuperar el castell. Un poblet no plega 4 quilòmetres quadrats que no tenia un pla definit, un pla d'ordenació urbana, i com anar construint-se fins que avui, en les dimensions que tenim, jo quan vaig dir, bueno, l'expressió és que està ben parit el poble, perquè veig equidistància de serveis, espais urbans, espais verds, polígono ben definit per a la part econòmica, l'horta conservada. N'hi ha moltes maneres de viure aquesta etapa democràtica. Aleshores, jo com a alcaldessa, que comença el 2009 fins al 2015, primer, em sent molt honrada en ser alcaldessa i primera dona alcaldessa del meu poble. Em sent heredera de la gestió feta per els anteriors alcaldes a mi i, per una altra banda, d'una manera de fer les coses. És tindre en compte a la gent. Este poble és associatiu, és participatiu i això no és un tòpic. Tu no pots fer res que no siga des que en el poble. I per una altra banda, també es tingut molt clar una idea de servei, una idea de recursos limitats, perquè sempre hem tingut recursos
escassos i, a pesar d'això, em dic, bueno, hem compartit el que hem tingut. Quan apegui alcaldia, una de les primeres coses era, va ser el repensar el Pla General d'Ordenació Urbana, redefinir-lo com està ara, definint, com diem, els sectors industrials, definint l'horta, definint l'habitatge, tot allò que ens envolta té que ser educador o educadora. Jo crec que va ser un potencial molt bonic, que cultura i educació estiguera també molt imbricat, que tot fora transversal, per posar les bases de mapa escolar. La crisi econòmica afecta a tot el món, afecta a tota Espanya, ens posen moltíssimes limitacions als ajuntaments, i aquesta temporada va ser també una prova de foc, perquè vas a dir, com us en sortim d'ací? Tenen que crear empresa pública per a continuar donant serveis, perquè no volien renunciar a res. No tenim ni unes grans subvencions, ni tenim per a fer grans actes, però multipliquem els recursos, tenim el més important, que és la base. Sempre pensar que podíem eixir i que una administració honestament vaig fallar. Vas començar en Jorge Alarte, com a regidor del seu equip de govern, i bueno, van ser anys molt reptadors, no? Amb moltíssimes iniciatives que van dur endavant. I després, quan Elvira en 2009 va agarrar el testimoni de l'alcaldia, bueno, pues vaig estar al seu costat. No és fàcil ser alcalde, no? I estar a l'altura de los que els teus veïns i veïnes esperen de tu. I bueno, pues ella em va ajudar molt a formar aquesta personalitat i aquesta manera d'entendre la política, com és a l'Aquas, fonamental, i interpretar, com dia, què és el que els nostres veïns i veïnes necessiten en cada moment. Vas tindre un gran suport per part de tota la militància i de la ciutadania que em va donar aquesta majoria absoluta en 2019. No? I bueno, pues, en un gran orgull ser alcalde de la teua ciutat. Jo crec que poques coses hi ha més boniques que això i una gran responsabilitat, no? Estar a l'altura de la confiança de que la gent ha depositat en tu i de totes les coses que t'estan demanant i que tu vols fer, no? I bueno, jo crec que aquesta primera legislatura va ser de molt de treball, molt de treball, i sobretot va quedar marcada, i quedarà marcada sempre per a la història, per la pandèmia de la Covid-19 que ens va tocar viure a pocs mesos d'haver pres de possessió. Va ser una època de una intensitat de treball i de preocupació enorme, sobretot els primers mesos o les primeres setmanes que no sabíem què és el que anava a passar. Moltíssima gent va posar en risc la seva salut per ajudar a aquestes persones que d'un dia cap a un altre s'havien quedat sense res i que necessitaven el recolzament, en aquest cas, de l'administració més propera. En una segona part, la millora econòmica de l'Ajuntament d'Alaquàs va ser molt important i es va permetre escometre importants inversions en el nostre municipi, l'aposta per una ciutat verda i per el desenvolupament sostenible, com la creació que ha sigut d'un nou bosc urbà mediterrani de més de 8.000 metres quadrats, però també moltíssimes actuacions de crear xicotets espais verds prop de cadascun dels nostres barris perquè, bueno, tot el poble siga més verd, més agradable i d'aquesta manera també lluitem contra el canvi climàtic. I encara que s'havia fet molts els últims anys, considerem que l'accessibilitat en el nostre poble és un tema fonamental. I la veritat és que hem treballat de valent per tractar de ser una ciutat totalment accessible. També m'agrada destacar que hem fet una inversió importantíssima en el que són els jocs infantils de tota la població, amb bueno, inversions molt importants que han arribat pràcticament a totes les àrees verdes de la nostra ciutat, que són moltes, i també a les instal·lacions esportives. Hem renovat pràcticament totes les instal·lacions esportives en aquesta passada legislatura, bueno, perquè al final l'esport és salut i és important també per a la nostra ciutadania. Els diferents plans d'ordenació urbana han sigut molt importants. El primer que es va fer en 1991, se va aprovar, bueno, és el que ha determinat la fesonomia del nostre poble i s'ha completat amb el del 2015 i ara precisament, i també a finals de la legislatura anterior, estem fent importants desenvolupaments en els sectors industrials, de manera que pràcticament tot el sòl industrial de la ciutat d'Alaquàs va estar consolidat. Això suposa la creació de riquesa, d'indústria i d'ocupació, que també és un dels temes que més ens preocupa. Una de les coses que més orgullós estic és d'haver col·laborat i contribuït a fomentar aquesta convivència, aquesta participació, aquesta activitat que a la qual sempre té activitats fetes entre tots i totes i per a tots i per a totes. Jo crec que és una de les coses que més orgull em fa sentir com a alcalde i que, com dic, s'inicia amb aquest primer ajuntament democràtic d'Albert Taverner en 1979, però que els diferents alcaldes, Paco Tàrrega, Adrià Hernández, Jorge Alarte i Elvira García, i en aquest últim cas jo, pues hem continuat amb aquesta línia de treball i bueno, pues així anem a continuar.